Gràcies, president Rull, president Illa, conselleres i consellers, diputades i diputats. Gran part del nostre país no té ni ferrocarrils ni camins, ni altra acció de l'Estat que la parella de guàrdies civils. Aquesta frase, no se m'espantin, que és molt vigent d'esperit encara avui, la va pronunciar Puig i Cadafalch el dia 12 de setembre del 1919. Ell i el gran Prat de la Riba, amb la Mancomunitat, van executar 1.700 quilòmetres de carreteres i van projectar 1.600 quilòmetres de ferrocarrils que, evidentment, quan va arribar el dictador Primo de Rivera, es va encarregar de liquidar. Puig i Cadafalch i Prat de la Riba defensaven una Catalunya pròspera, una Catalunya en xarxa, que aquest és, encara avui, el nostre esperit. Perquè Junts per Catalunya no defensem l'asfalt i el formigó, senyor Cid. Nosaltres el que defensem és la prosperitat de Catalunya i el seu benestar. Per tant, no concebem les infraestructures com uns elements finalistes en ells mateixos, sinó pel que ens poden aportar. I què ens poden aportar? Doncs ens poden aportar la connexió amb el món, formar part del món. I internament, equilibri social i equilibri territorial. Que tothom tingui les mateixes oportunitats, visqui on visqui. Perquè no té cap mena de sentit parlar de la industrialització del país en valor afegit si resulta que no tenim ben resolta la mobilitat de persones i mercaderies. I malauradament, la Catalunya d'avui viu una realitat que els donaré una dada que jo crec que és molt alarmant. La meitat dels municipis de Catalunya tenen menys població avui que no pas fa 100 anys. I en canvi fa 100 anys érem 2 milions d'habitants i avui en som 8 milions. Per tant, és evident que cal actuar ja. És evident que cal actuar fent unes infraestructures que estiguin concebudes per ser sostenibles, per ser descarbonitzades, no només en la seva construcció, sinó també en l'ús que se'n farà després, i unes infraestructures que estiguin calculades amb els nous paràmetres fruit de l'escalfament global, que això vol dir l'increment de temperatura, pròpiament, però també l'increment del nivell del mar, el risc d'inundabilitat. En definitiva, unes infraestructures de transport, senyora Paneque, no pas d'energia, no pas d'aigua, avui parlem d'infraestructures de transport, ho vam deixar molt clar a l'hora de registrar aquest ple, unes infraestructures de transport que siguin de resiliència climàtica. I això ho hem d'aplicar tant en el camí que porta a la masia més aïllada, a la casa de pagès més aïllada del nostre Pirineu, com el vol intercontinental que ens porta a les antípodes. I al llarg d'aquesta legislatura, i Junts per Catalunya especialment, hem anat presentant diferents iniciatives, hem presentat interpel·lacions per l'AP7, interpel·lacions ferroviàries, interpel·lacions amb els diferents diputats del territori, vegueria a vegueria, amb totes les obres, amb noms i cognoms que entenem nosaltres que caldria fer. El monogràfic que avui hem registrat entenem que li convindria pujar el focus i planificar. Planificar, i és un dels nostres punts a les propostes de resolució, amb visió 2050 per veure quin model de país nosaltres, com a Catalunya, necessitem. Quins ports, quins aeroports, quins ferrocarrils i quines carreteres. I vostès, el govern del Partit Socialista, ens tenen el país col·lapsat per terra, mar i aire. Les principals infraestructures del país, que són totes de titularitat espanyola, presenten un col·lapse que és fruit de la falta de manteniment i de la falta d'inversió precisament de l'estat espanyol. Parlo del corredor mediterrani, de Rodalies, de l'AP7, de la Nacional 2, dels accessos als ports, de l'aeroport del Prat, etc. I vostès, el Partit Socialista, no es planten mai. I, per exemple, avui el president Illa i vostè, consellera Paneque, no han dit ni una sola paraula del dèficit històric d'inversions, d'infraestructures de l'Estat a Catalunya. Ni una sola paraula, ni una. En 40 minuts. El dèficit històric d'inversions, que el va calcular Foment del Treball per al període 2009-2023 amb 42.000 milions d'euros, amb el company Canadell ens hem entretingut a veure en aquest espai de temps, que per cert van governar els mateixos anys 7 i 7 vostès i el Partit Popular, quants milions d'euros es deuen són culpa de cadascú. Doncs resulta que és 51% es deuen al Partit Socialista, 49% es deuen al Partit Popular. Espero que entenguin el perquè Junts per Catalunya, quan diem que el Partit Socialista i el Partit Popular de cares a Catalunya són exactament la mateixa cosa, doncs és per dades com aquesta. I vostès, el Partit Socialista, que diuen no anem amb el retrovisor, però sí que van amb el retrovisor, parlant sempre dels 40 anys i no sé què,
haurien de veure que no poden exculpar-se de tot això, que vostès són part del problema, perquè vostès han liderat el Ministeri de Transportes, vostès vull dir el PSC, vostès han presidit durant molts anys Renfe, per tant, vostès no poden apartar les culpes, vostès són part del problema. Fa pocs dies, el Consell del Treball Econòmic i Social de Catalunya va publicar la dada que el nivell d'execució de les inversions de l'Estat a Catalunya en infraestructures de transport per al 2023 va ser del 48,8%. I el propi Ciriaco Hidalgo, que els hi sonarà, company seu, va dir que això és literalment absolutament denunciable. Doncs miri, el senyor Hidalgo jo li diria, com que els seus companys del PSC no ho denunciaran, ja ho sabem, de fet no ho han fet, ja ho denunciem nosaltres. Això és absolutament inacceptable, aquest dèficit d'inversions. I ja no és només el dèficit d'inversions, és també el cost d'oportunitat, la riquesa que es deixa de generar per culpa de no tenir aquestes infraestructures al dia. Per tenir una Catalunya dels 8 milions que té unes infraestructures que ja eren deficitàries quan érem 6 milions. I vostès, i avui ho han tornat a repetir en aquest faristol, anhelen i només promouen la Catalunya dels 10 milions. Doncs no, no va així això. I malgrat tots els greuges que els he descrit, resulta que Catalunya ha estat pionera i ha estat exemplar en les seves empreses públiques. Unes empreses com Ferrocarrils de la Generalitat, Ifercat, Simalsa, Incasòl, Ports de la Generalitat, Aeroports de Catalunya, empreses que tenen l'usuari al centre, que són modèliques, que busquen l'excel·lència. Res a veure amb les empreses públiques de l'estat espanyol, com Adif, com Renfe, que no tenen en absolut l'usuari al centre, que el que fan és ser endogàmiques, clientelars i ser unes empreses absolutament obsoletes. S'ha de ser molt patriota espanyol, però molt, i té mèrit, per agafar la Renfe cada dia i seguir votant l'unionisme. És evident que això té els dies comptats. I és per això que nosaltres, Junts per Catalunya, el que defensem és un traspàs de totes les infraestructures que encara depenen de l'Estat, totes, però ja no només perquè ens interessa als independentistes, perquè interessa a l'unionista més unionista que visqui i treballi a Catalunya, perquè és una qüestió d'eficiència en la seva gestió. Ja no és només una qüestió de patriotisme, sinó una qüestió d'eficiència. I precisament el traspàs, buscar una fórmula de traspàs que permeti una governança 100% catalana és el nostre posicionament bàsic en l'aeroport del Prat. Nosaltres defensem que amb aquesta fórmula de traspàs que ens permeti governar no només l'aeroport del Prat, sinó els altres 3 aeroports que tenen titularitat d'AENA, com són Reus, Girona i Sabadell, es puguin integrar en una xarxa d'aeroports catalans que sigui única, que estigui interconnectada, que sigui sostenible, juntament amb el Guaire, amb la Seu d'Urgell, i que a partir d'aquí, paral·lelament, i tant que sí, es faci tot el possible i el més aviat possible per incrementar la capacitat de l'aeroport del Prat perquè pugui acollir vols intercontinentals. Ho necessitem per atraure encara més el talent empresarial, el talent científic. I això com es fa? Doncs com que no podem esperar de cap manera com a país 8 anys, que és el que vostès diuen, 8-9 anys, que ja sabem que seran més, per tenir aquest hub intercontinental amb el projecte de la tercera pista allargada, Junts per Catalunya el que diem és que cal compaginar, canviar l'operativa de les pistes actuals, canviar-la, que això és un projecte amb un termini d'uns 2,5-3 anys aproximadament, i no parar, continuar tots els tràmits tècnics i ambientals per poder possibilitar l'allargament físic de la tercera pista per si escau, o sigui, si no és suficient la primera mesura, el canvi d'operativa de pistes, aleshores sí, allargar físicament aquesta pista del mar. I tot això s'ha d'acompanyar amb l'execució de les mesures de compensació ambiental que ens marca Europa i s'ha d'acompanyar també amb les inversions que hi ha pendents en el pla director de l'aeroport vigent, que són, entre d'altres, la remodelació de la Terminal 2, la terminal satèl·lit, possibilitant que segueixin podent aparcar avions a l'aeroport, si no, no serem mai de la vida un aeroport intercontinental, i la connexió d'aquestes diferents terminals, entre elles mitjançant ferrocarril i alhora la ciutat aeroportuària. Tot plegat també amb què s'ha d'acompanyar? Doncs amb un paquet de mesures que sigui realment eficient per vetllar i per assegurar la qualitat de vida dels habitants del Delta del Llobregat. Pensin que amb l'aeroport, els donaré també una altra dada que crec que és flagrant, arrenquem de molt avall respecte a Barajas. Mirin, la pista més curta de les 4 que té l'aeroport de Barajas és més llarga que la més llarga de les 3 que té l'aeroport del Prat. Partim d'aquí, partim d'aquest greuge. Aquest no és un greuge gratuït.
Aquest és un greuge volgut, és un greuge conscient de l'estat espanyol contra Catalunya. Pensin que Madrid el que ha fet és que l'aeroport del Prat sigui considerat la T5 de Barajas. Quan hi ha hagut la possibilitat de tenir vols intercontinentals com el vol amb Tòquio, amb el Japó, el que ha fet és robar-nos-el i quedar-se'l per Barajas. Quan hi ha hagut la possibilitat de que nosaltres, fruit dels acords bilaterals, uns acords bilaterals que per cert sempre escombren cap a la mateixa lateralitat, cap al lateral d'Espanya, això no hi ha cap dubte, quan hi ha hagut l'oportunitat de poder tenir vols intercontinentals a escales fruit de la cinquena llibertat de l'aire, sempre Madrid ens ha boicotejat. Quan vostè, senyor Illa, president Illa, va anunciar l'allargament de la pista, al cap de pocs dies es va anunciar per part d'IAG, o sigui d'Ibèria, una inversió de 6.000 milions d'euros a l'aeroport de Barajas i a nosaltres, a Barcelona, ens donen les molles del low cost amb la companyia Level. Aquest és el tracte que ens dona Madrid a Catalunya, l'estat espanyol a Catalunya. I vostès, insisteixo, en 40 minuts no han fet ni una sola denúncia de tots aquests fets objectivables que els estic dient. Pel que fa als ports de Barcelona, també el de Tarragona, estan ben gestionats perquè hi ha bons tècnics, i tant que sí, però què els hi cal? Els hi cal una governança des de casa. Els hi cal també un traspàs, que és el que demanem nosaltres per totes les infraestructures titularitat de l'estat espanyol. En particular, per al Port de Barcelona li cal integrar-se en una sola unitat amb el Consorci de la Zona Franca. I tant a Barcelona com a Tarragona els hem d'ajudar. Els hem d'ajudar en el seu esforç lloable en electrificar-se i els hem d'ajudar també en les seves connexions terrestres per carretera i ferrocarril. Pel que fa al corredor mediterrani, que n'han parlat, miri, molt fàcil, i l'hem reivindicat 50 vegades en aquest faristol. Nosaltres el que volem és una via segregada d'ample europeu i no pas el nyap del tercer fil sobre de la via de passatgers i, a més, passant per dins dels nuclis urbans amb mercaderies perilloses, que és el que vostès i l'estat espanyol ens estan oferint. Necessitem passar del 3% del transport de mercaderies per ferrocarril al 30% abans del 2030 per trajectes de més de 300 quilòmetres, que és el que ens marca la Unió Europea. Amb Rodalies, li soc sincer, senyora Paneque, jo ja m'he avorrit de denunciar el tema de Rodalies, només cal veure el que ha passat aquest matí. Li diré d'una altra manera, una mica creativa, si vol. Nosaltres no necessitem un traspàs per tenir el 49,9% de la culpa dels problemes de Rodalies. Nosaltres necessitem un traspàs per tenir el 100% de les eines per poder resoldre aquest drama que viu el nostre país. I que ja n'hi ha prou, I vostè, senyor Illa, vostè, president Illa, parlava d'un salt d'escala. Escolti, per mi salt d'escala, quan ha dit això des del meu escó, si m'ho permet, m'ha vingut el salt d'escala que han de fer tot sovint els usuaris dels trens quan es para el tren i han de caminar per les vies. I també en tema de ferrocarrils necessitem planificar amb l'esperit de Prat de la Riba, amb l'esperit de la mancomunitat. Necessitem treure'ns de sobre aquestes excuses de que Catalunya té una orografia tan complicada, ja ho sabem, de que no hi ha prou demanda, també ja ho sabem. Escolti, amb aquests paràmetres Suïssa no tindria cap tren i bé que és un referent a nivell mundial. Miri, si aquest faristol des del qual estic parlant és Barcelona i aquí a la dreta jo tingués Girona, aquestes escales que pugen per aquí al mig serien com l'R3, que necessitem que vertebri el país, i que ens connecti cap a la Catalunya Nord, cap a França, cap a Europa i cap a Andorra. I necessitem que aquesta R3 estigui duplicada. En aquest moment s'ha previst que es dupliqui fins a Ripoll. Jo m'he entretingut a demanar a un company enginyer ferroviari que em calculi, sisplau, quant costaria aproximadament duplicar la via, no només fins a Ripoll, sinó el tram Ripoll-Puigcerdà. Saben quant costaria? 540 milions d'euros. Saben què vol dir això? Que podríem duplicar el Ripoll-Puigcerdà 51 vegades cada any si no tinguéssim el dèficit fiscal. Aquest és el drama que estem patint al nostre país. Per tant, en ferrocarrils, ambició suïssa. I en carreteres, el que demanem i el que proposem a les nostres propostes de resolució, digitalització interactiva, intel·ligència artificial per millorar la seguretat, per millorar la fluïdesa de persones i mercaderies, el pagament per ús en vies d'alta capacitat, tal com ens marca Europa i com veta i com incompleix l'estat espanyol, i pensar també en gran i planificar per als nous modes de transport, per un futur que ja és present, i em refereixo al vehicle autònom, em refereixo als trens de l'habitació magnètica, em refereixo també als drons i al que vingui. En definitiva, president Illa,
Les infraestructures de transport són les venes de l'economia i de l'equilibri social i territorial. Per una Catalunya pròspera i connectada amb el món, més Prat de la Riba i menys Espanya Riba. Més ambició i menys submissió. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure! Gràcies, president. Senyora Paneque, utilitzen vostès un to d'anestèsia que jo, sincerament, ja m'estava dormint i semblaria aquí, si vingués algú de fora, pensaria que no tenim absolutament a Catalunya cap problema de mobilitat. És increïble. El president Illa, vostè va fer un anunci, avui n'ha parlat del desdoblament de la C55. Fa pocs dies, a la Comissió de Territori, es va aprovar desdoblar els 30 quilòmetres entre Abrera i Manresa. Vostè va fer un anunci de desdoblar els 8 quilòmetres en 5 anys i tornant a posar peatge perquè els propis usuaris siguin els que paguin aquesta obra. Increïble com fa anar la bolita. La consellera Paneque, li faig 4 punts ràpid amb el temps que tinc. Home, vostè parla sempre del retrovisor Convergència i Unió. No ho devia fer tan malament, Convergència i Unió, si el seu màxim assessor en ferrocarrils és l'exconseller de Convergència i Unió, el senyor Pere Macias, a qui saludo, i aquí com a olotí li tinc, doncs, a més, un apreci personal, però sempre ens critica i a vostè l'estan assessorant des de Convergència, no? Sàpiga que l'acte de sobirania més gran que s'ha fet en infraestructures en aquest país el va protagonitzar el president Rull, el conseller Damià Calvet i l'Isidre Gavín, i va ser que la llançadora de Barcelona al Prat i que el Lleida-Cervera Manresa l'operi Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. L'abonament mensual de Barcelona a Massanet costa 20 euros al mes. Resulta que si fas 2 o 3 paradetes més i te'n vas a Girona, Barcelona-Girona costa 75 euros al mes. Deixo aquí la dada, no la vull ni comentar. Li hem entrat nosaltres com a Junts per Catalunya una pregunta escrita demanant el detall de les incidències de Rodalies. Demanàvem el dia, l'hora, la durada, el motiu, etc. Vostè sap com ens han contestat? Ens van contestar ahir, per escrit. Ens han donat la xifra total, un número. Jo no sé què amaguen, però nosaltres demanàvem precisament tot el detall per poder entrar en aquesta anàlisi. I vostè parlava d'elements de consens. Home, un element de consens al debat monogràfic de Rodalies va ser que li va demanar a aquest Parlament la seva dimissió i vostè, en canvi, segueix aquí. Del llistat que ens ha fet d'obres que són titularitat de la Generalitat, nosaltres ja sabem que van bé, aquí no hi ha cap dubte, ho hem dit, les empreses precisament públiques d'aquest país estan professionalitzades i saben treballar els temes. El problema està en les obres titularitat de l'Estat, i això va per vostè, consellera Paneque, per la senyora Esteller i també per Vox. Vostès no tenen cap dels tres, cap mena d'argument sobre el dèficit històric d'inversions de l'Estat a Catalunya, perquè és que no han donat ni un argument en tots els minuts que han parlat. No han presentat ni una sola alternativa. Els únics que hem posat aquest tema sobre la taula som nosaltres, condicionant la negociació dels pressupostos a Madrid. Nosaltres sempre ens hem negat a negociar cap pressupost a Madrid si abans no resolia el pagament dels deutes pendents. Sempre. Vostès no ho faran mai, això. Nosaltres ho hem fet sempre i per això no hi ha ni pressupostos ni hi ha tampoc cap mena de negociació prevista en aquest sentit. Senyora Esteller, una dada, senyora Esteller. A l'Ajuntament de Barcelona vostès van votar, gràcies, allà, vostès van votar Collboni i no van votar l'alcalde Trias. Li dono aquesta dada. I el senyor Cid, vostè també, senyor Cid, miri, vostè va votar Collboni, va fer president el senyor Illa i governa amb el senyor Sánchez. Jo, sincerament, no entenc a què surt aquí vostè a queixar-se. Moltes gràcies.